Bar España es un bar de carretera, un puticlub de carretera, on sempre s'havien dit de què passaven coses. Érase una vegada una persona d'extrema dreta francesa, una italiana i una espanyola que se reuneixen i descobreixen que són capaços de portar, de fer un tràfic exitós de diners i de tràfic de cocaïna en la costa valenciana, però que, a més, fan unes festes on porten xiquets de centre, supostament dels centres de menors, que ells mateixos ho conten, que són transportats per la nit, i fan unes festes on no sols els exploten sexualment, es violen i tal, sinó que es filmen i venen lo filmat. Valentí Figueras és un reconegut documentalista valencià, immers ara en una investigació sobre els fets que suposadament van passar al Bar Espanya a finals dels anys 90 i que haurien afectat uns 80 infants del centre de menors Baix Maestrat de Vinaròs. A les teòriques orgies i violacions dels nens i nenes hi haurien participat poderoses personalitats del món polític, social i judicial del País Valencià. Valentí entrevista la Mari Carmen, una de les nenes suposadament violades, i la seva mare, que viuen en una casa ocupada d'una urbanització d'Orpesa. Jo sé que és una cosa molt difícil el recordar-ho, perquè es remeneja els elements interiors que vosaltres haveu viscut i les coses que vos han passat, no? A mi m'agradaria que em poguereu contar lo que vos va passar. Jo tenia els xiquets al centre de menors i me'ls donaven, el fin de setmana me'ls enviaven cap a casa. I un dia vaig veure la xiqueta que no estava molt d'això, sempre venia contenteta, i aquest fin de setmana la vaig veure així una miqueta tristona. I vaig dir, Mari Carmen, què te passa, què te passa? I no m'ho volia dir, no m'ho volia dir. Vale, vaig deixar passar aquesta setmana. I al final, pues, me van contar que los havien portat al Bar Espanya, que la que hi havia allí de directora quidrava cotxes de lujo perquè se'ls enduqueren a les 12 de la nit i es portaven al Bar Espanya a violar-los. Que mos van dir que mos portaven al cine i dic, va, pues, però a les 12 de la nit me va estranyar perquè dic, a les 12 de la nit un cine està tancat. I que sí, a un cine. Quan vas veure el bar, dic, això què és? Això què és? Si nosaltres no podem estar perquè som menors d'edat. I mos van pujar a les habitacions, que si mos van donar dinar, que si no sé què, que si un cumpleany, que si no, un sopa... I me va estranyar, i van pujar tios, dic, buh, això ja no m'agrada per res. Mos van agarrar entre 3 o 4 i ja mos van començar a violar. Vine, que me n'anem a veure a Reinaldo. El Valentí i la Mari Carmen van a visitar l'home que primer va denunciar el cas del Bar Espanya, després de recollir desenes de documents i testimonis. Es tracta de Reinaldo Colás, ingressat amb un càncer terminal a l'Hospital de Castelló de la Plana. Un perruquer de Benicarló i pare de dues de les suposades víctimes dels pederastes. Hola, Reinaldo. Mira. Ah, sí. La denúncia li va costar a Reinaldo una acusació per denúncia falsa que li va suposar un any i mig de presó. Amb el pas del temps, alguns dels seus testimonis van caure en la indigència, l'alcoholisme, fins a convertir-se en marginats de la societat a qui la justícia atorga poca credibilitat. La gente tiene mucho miedo de denunciar y con razón, porque nunca nos han hecho caso. Nunca. A mí me llamaron a partir de las 3 y pico de la mañana. ¿Y qué le dijeron? Que iban a por él, que lo iban a matar, que lo iban a asesinar, te vamos a asesinar. Mi hijo, yo me extrañaba, y Javi también, y este niño que se hace caca encima, y este niño que se hace caca encima. Y uy, no lo sé, es que nada. Siempre se llevaba los calzoncillos sucios, cagados.
Hasta que un día, no sé qué le pasó, que echó sangre. Dijo, no, Javi, me dijo, vámonos al médico. Lo llevé al médico, en los médicos no me quieren decir nada, pero ellos en su lenguaje, o sea, como sí que es verdad que a mi hijo habían abusado de él. Pero los niños tocaban a la jueza porque les obligaban a tocarla. Sí, ah, les... y me mamaban. ¿Qué les decían? ¿Tocarla? Sí. Qué fuerte. Tenía una tuca y no tenía nada, tenía sujetadora. Una toga. De jueza. Sí. Yo ya me fijé y no tenía nada, tenía sujetador y las nagas. Ya se quitó el botón y los niños tocándola y el orojo firmándola. Les amenaces als testimonis, tant les derivades de la justícia com les suposadament provinents dels mateixos pederastes, dificulten la investigació del Valentí pel documental que està produint. Els impediments i les amenaces que rep ell mateix podrien fer que el documental s'hagués d'estrenar a l'estranger i amb una nacionalitat diferent de l'espanyola. La llibertat de poder investigar està fortament qüestionada en Espanya, que no n'hi ha la seguretat jurídica de protecció d'aquesta investigació i, per tant, de no judicialització de qualsevol pas que donem, jo no tinc por, però tinc por el que es pugui passar a la gent que jo estime. I aleshores això me preocupa. Me preocupa i no vull que passi, no vull que mos toquen. Però m'han arribat moltes recomanacions de que cuidao, Valentí, cuidao en la teva família, cuidao en el que pot passar-te, mira-te-ho bé i tal. Aquest és el centre de menors Baix Maestrat, d'on teòricament sortien els infants cap al Bar Espanya. La veracitat dels fets s'hauria de certificar amb una comissió d'investigació del cas, que ja fa més de 20 anys que es demana. Fins ara s'ha recollit nombrosa documentació i molts testimonis que corroboren els fets. Per això demanem la comissió d'investigació. Si això és veritat, s'ha de posar en tela de juí tot el sistema de protecció de menors. Perquè fins ara pareix que és tot per al menor, però sin el menor. I això és obrir les portes a l'infern a uns depòsits de persones que al final acaben en un procés d'associabilitat, de violència, de destrucció personal i col·lectiva que no pot permetre una societat com la nostra del segle XXI que ens demanem a nosaltres mateixa el respecte cap a la infància. El Centre de Menors Baix Maestrat, implicat en els suposats fets del Bar Espanya, estava gestionat per la Fundació Obelén, tancada i tacada per desenes de denúncies de tortures i maltractaments als infants. Entre els fundadors de la Fundació Obelén hi havia Manuel Ureña, arquebisbe de Saragossa, religiós de referència de José María Aznar, que va ser cessat pel Vaticà per presumpte encobriment d'abusos sexuals dins la seva diòcesi. Altres patrons eren l'expresident d'Endesa, Manuel Pizarro, i Javier Herrero, conseller delegat d'Iberdrola, a més de membres del Partit Popular de Castella-La Manxa. Tras más de una década de lucha, por fin podemos ver esta sede y todos sus centros cerrados gracias a las denuncias que diversos trabajadores y también antiguos menores que estaban ahí internados fuimos pusiendo y bueno, pues finalmente se ha conseguido y al menos esta gente ya no podrá seguir maltratando a los menores a su cargo.